que jo mai vaig poder tenir un referent de la salut mental. Quan en 15 anys jo vaig caure en la depressió, mai m'havien parlat de cap persona que estigués famosa o que estigués a les xarxes socials. Una persona que hagués sortit endavant. No tenia cap referent. Hola, nació. Soc la Paula Collantes i el meu nom a les xarxes socials és igual que en persona. No vaig ser molt original. Actualment el meu contingut crec que és molt variat, dinàmic i m'adapto moltíssim a les persones que em segueixen, però sense perdre la meva essència. Però sí que és veritat que hi ha una sèrie de temes que a les xarxes socials jo els hi dono molta importància perquè crec que m'identifiquen moltíssim. La salut mental, parlar del trastorn límit de la personalitat, l'ansietat o la bulímia, que són algun dels problemes que jo he tingut, la gimnàstica rítmica i bon humor, que també tinc els meus famosos drames. Com tota malaltia i tot trastorn, això té un procés d'adaptació i no va ser gens fàcil. Al principi em vaig negar completament a prendre la medicació. Després em vaig començar a adonar que potser la medicació em podia ajudar, així que la vaig començar a prendre, però malgrat jo prenia la medicació no estava bé. Sempre explico el mateix, que d'un dia a un altre jo vaig canviar completament el xip, jo no estava gens bé i vaig decidir que no volia aquesta vida. El meu cap va dir, tens dues opcions, o seguir com estaves fins ara, perquè sí, amb un atac de ràbia potser em sento bé 5 minuts, però m'acompanya una culpa tota la meva vida. Potser no em sento bé en 5 minuts, però no m'acompanyarà una culpa tota la meva vida. És just en aquest moment on jo crec que comença el meu procés d'acceptació, que espero que el dia de demà això els serveix a quelcom. La vida són etapes i de la mateixa manera que tu recordes quan eres feliç, recordaràs el dia de demà quan siguis feliç aquesta etapa on no has estat bé. Tot passa. I per això no hem de llançar la tovallola. Hem de lluitar, lluitar, lluitar i seguir fins al final, perquè tot millora. Estic segura que ets un valent o una valenta. Gràcies per escoltar-me. Un petonet molt gran.